Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. Seiem en una cadira i recolzem correctament els peus a terra. Si és necessari, es pot posar una alça. L'esquena ha de quedar ben recolzada al respatller i hem de mirar endavant. Deixem les mans recolzades sobre els genolls. Fem força contra la cadira amb el taló del peu durant 3 segons i relaxem. Fem 5 repeticions amb cada cama. Si ho tolerem, podem fer 5 repeticions més. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.